En l'Expo Elèctric trobarà totes les novetats d'aquest any i part de les que trobarem l'any que ve, però, a més, i cada cop és un punt més important de l'Expo Elèctric, és les tecnologies que uneixen el vehicle elèctric i la mobilitat sostenible amb les energies renovables. Vinimos hace un montón de años, no sé si eran unos 8 o 9 años. Se celebraba un poquito más abajo, aquí en la Ciudadela, y la verdad es que eran 4 gatos, había 4 cosas. Sí. Y pues, después de todos estos años, la verdad es que estoy impresionado. Todas las marcas tienen algún coche eléctrico. És una bona iniciativa, la veritat és que està molt bé per introduir amb els nens amb la mentalitat de fugir d'energies que són contaminants i van malament pel planeta i d'introduir energies renovables, que la veritat és que és el seu futur, no? I el futur dels seus fills, i hem de fer un canvi i coses com aquestes valen la pena. En la primera edició hi va haver la participació d'un Nissan Leaf, carrets de golf i algun carricotxe, si em permeteu l'expressió, de neteja urbana i poca cosa més. Ara mateix, però, la possibilitat d'obtenir, pagant, està clar, qualsevol vehicle elèctric és brutal. Doncs mira, em sembla que els ecoloquis són molt interessants, sobretot perquè no només tracten d'allò, dels tipus de vehicles elèctrics que hi ha de la tecnologia, sinó del repte que suposa tota aquesta tecnologia en un, diguem-ne, en un ventall molt ampli d'implicacions. Jo crec que això és bàsic perquè, a part de la teoria, poder provar-lo, ni que sigui 5 o 10 minutets, doncs és tocar-lo el producte, no? I això és adequat.